Tia, Patricia, i estem anat al capet de color groc que et fa la mare de joc amb aquesta samarreta que portes, Patricia. Qui? Quinta! Quinta, Patricia! Qui? Quinta! La manifestació de l'11 de setembre de l'any passat va posar Catalunya al món. Va demostrar al món que som un poble democràtic i pacífic, que serem el proper estat d'Europa. La cadena humana d'enguany servirà per convocar la consulta. Volem la consulta amb una pregunta clara. Ho hem d'exigir. Aquest és el nostre objectiu. Jo no sé com ni quan, però sé el què. No sé com, perquè tots els camins són vàlids. Volem votar. Si no podem votar, volem una declaració d'independència. I si no, eleccions plebiscitàries. Qualsevol camí democràtic és bo. No sé quan, però ens asseguro que serà molt més aviat del que molts volen i diuen. Però sé el què. Sé que la bandera catalana onejarà lluny junts a tots els estats d'Europa. Això ho sé segur. Perquè ho farem possible. Només nosaltres. La independència la farem possible nosaltres. Com han fet possible aquest any, aquests 10 mesos, des que vam començar la marxa de la llibertat, aquests 10 mesos que hem estat guanyadors i continuarem guanyant. No vull sentir dir a ningú que la independència no ens la donaran. I tant que no, ens l'estem guanyant i ens la guanyarem. I és molt fàcil. Us ho han dit tot. Hem de convèncer els que falten. Tenim arguments i sabem econòmics, polítics, jurídics, de tot, emocionals, aquests són els més importants. No podem demanar a ningú que renunciï a la seva identitat, a ningú. Com no volem que ens ho demanin a nosaltres. No és incompatible sentir-se espanyol i voler la independència de Catalunya. Nosaltres volem que comparteixin amb nosaltres el futur d'un projecte de ciutadania. Això és el que volem, i som un sol poble. Ara bé, què hem de fer? És molt fàcil, és molt fàcil. Mireu, mireu, hi ha un 20% que ja sabem que votaran que no, deixem-lo. Hi ha un 50% que sabem que votaran que sí, i hi ha un 30% dels dubtosos. Doncs si aquest 50% es dedica a convertir el 30%, ens toca menys d'un. Aquesta és la feina que ens mano. Aquesta, convence a un de sí, a un contrari, mireu si està aquí, un, un veí, amic, familiar, parent, company de feina, això, a un. I el tenim guanyat, i el tenim guanyat. Tenim l'oportunitat històrica i no la desaprofitarem, no la desaprofitarem. Per primera vegada en la història hem aconseguit el que tantes i tantes generacions de catalans han somniat. I nosaltres hem d'estar contents i satisfets perquè farem realitat aquest somni. El farem realitat. Ara, no ens ha caure en el defalliment, perquè hi ha moltíssima gent comprada per fer-nos caure en el desànim. No els hi hem de fer cas, hi ha moltíssima gent que ens posa pals a les rodes. I som catalans, i parlen català, i surten a mitjans de comunicació catalans. Però hem d'estar alerta, perquè aquests no són dels nostres. No hem de distingir entre migrants i emigrants, hem de distingir entre els que són independentistes i els que no ho són. Aquesta és la realitat, i hem d'estar alerta, perquè han comprat a moltíssima gent. Aquells que ens diuen, no, jo soc independent, però, clar, és que ves, és tan difícil. No, no, jo ja votaria, però no sé si ho podré fer. Aquests, tots penseu en algú, doncs són aquests els comprats, són aquests. Penseu-hi, no hem de caure en el desànim, perquè només depèn de nosaltres. Si no aconseguim la independència, no hem de culpar a ningú. Ni tan sols el govern espanyol, ni el govern català, ni els que votaran en contra, només a nosaltres. Serà falta de confiança a nosaltres mateixos. Nosaltres som la punta de llança d'aquest procés i som l'esperança de Catalunya. Nosaltres hem aconseguit posar Catalunya al món i aconseguirem la independència. Però hem de confiar en nosaltres mateixos, en aquest poble català, en aquest poble, que com a tot arreu, com aquí, a tot arreu hi ha gent com vosaltres, bona gent, disposats a treballar.
treballar per aquest país. I en aquests moments hem de pensar en que som hereus de totes les persones que abans de nosaltres han fet possible que siguem aquí. I els ho devem. Ells, en unes condicions molt més dures que les nostres, van aconseguir el màxim, i ho van fer. I van deixar la pell, però aquí tenim la llengua, la cultura, la història i aquesta voluntat de ser inconscible, aquesta voluntat de ser contactes ser aquí, com som ara, aquesta voluntat de conduirà la independència. Felicem els que s'han quedat pel camí. El millor homenatge que els podem fer és la victòria, i només depèn de nosaltres. I per acabar, encara que ens llevem tant i tant d'hora, com diu en Pep Guardiola, si estem units, si treballem amb coratge i valentia, si tenim clar qui és el nostre adversari, que l'únic adversari que tenim en aquests moments és l'estat espanyol, no el govern de Catalunya, si tenim clar qui és el nostre adversari, aconseguirem la independència. Per això us demano que cada vegada que anem a protestar per les retallades, per l'efecte econòmic, per l'escanyament cultural i polític, anem a la delegació del govern, que són els veritables culpables, sisplau. Anem a la delegació del govern. Això sí, però la resta, els veritables culpables. Siguem intel·ligents. Jo us asseguro que si treballem amb coratge i valentia, si anem units, aconseguirem honor i glòria per a Catalunya i demostrarem la nostra dignitat al món. Visca Catalunya lliure! Yeah.